Anem al punt 3 del temari, anem a parlar de l'equació de la recta a la forma explícita i per fer-ho partirem d'una recta qualsevol on tindrem un punt de coordenades x, y que pertany a la nostra recta i la nostra recta talla l'eix y en el punt 0b, que seria l'ordenada a l'origen. D'acord? Molt bé. Si calculem el pendent d'aquesta recta, la inclinació, recordeu que hem de fer la variació de la y partit per la variació de la x. Si us fixeu, la variació de la y seria, si tot això, la longitud aquesta que va d'aquí fins aquí, va a l'y, i aquest trosset d'aquí va al b, per calcular aquest tros d'aquí haurem de fer tot menys això d'aquí, és a dir, y menys b. En aquest cas, com que això és la coordenada x del nostre punt, doncs això d'aquí valdria x. Si calculem el pendent seria variació de la y partit per variació de la x, per tant ens quedaria que el pendent és igual a y menys b partit per x. Partint d'aquesta expressió, si passem aquesta x que està dividint a l'altre cantó multiplicant o multipliquem per x els dos costats de la igualtat, ens quedaria que y menys b és igual a mx. I per últim, aquest menys b el passem a l'altre cantó positiu o sumem b als dos costats de la igualtat i ens quedaria que y és igual a mx més b, que és l'equació de la recta a la forma explícita que nosaltres coneixem. Molt bé. Anem a jugar una miqueta amb aquesta equació de la recta. Val? Anem a veure què succeeix si nosaltres tenim una sèrie de rectes on fixem l'ordenada a l'origen i variem el pendent. Aquí, si us fixeu, pendent 1, pendent 2, pendent 3, menys 1, menys 2, menys 3 i pendent 0. Molt bé, aquí teniu la representació gràfica de la situació. Fixeu-vos, això és x més 1, això és 2x més 1, això és 3x més 1, és a dir, a mesura que augmenta el pendent, augmenta la inclinació. Totes, evidentment, tallen pel mateix punt, pel punt 0,1, perquè hem fixat l'ordenada a l'origen. I, per tant, com a conclusió, podem veure que quan més gran sigui el pendent, en valor absolut, perquè quan agafes les negatives tens la mateixa situació, que això seria menys x més 1, això seria menys 2x més 1 i això seria menys 3x més 1. Per tant, quan més gran en valor absolut és el pendent, més gran és la inclinació de la nostra recta, que si el pendent és positiu, les rectes que obtenim són creixents, en canvi, si el pendent és negatiu, les rectes són decreixents. I per últim, fixeu-vos en l'equació de la recta horitzontal, en aquest cas, y igual a alguna cosa, algun número, a l'ordenada a l'origen, ens dona una equació d'una recta horitzontal i, lògicament, el seu pendent valdria 0, perquè no hi ha variació de la y, la variació de la y val 0 i, per tant, el pendent d'aquest tipus de rectes valdria 0. Què passa si ho fem a l'inrevés? Anem a fixar ara el pendent i variar l'ordenada a l'origen. Lògicament, si les rectes tenen el mateix pendent, el que obtindrem seran rectes paral·leles. Aquí ho tenim, rectes paral·leles que cadascuna talla per un punt diferent en funció de la seva ordenada a l'origen. D'acord? Doncs això, com a conclusió, que obtenim rectes paral·leles i que varia el punt de tall amb l'eix d'ordenades perquè estem canviant l'ordenada a l'origen. Molt bé. Anem ara a trobar quina és l'equació o a recordar quina és l'equació de la recta vertical. Recordeu que per obtenir una recta vertical el que fèiem era fixar el valor de la x i anar canviant el valor de la y. De manera que en aquest cas estem representant la recta vertical x igual a 1. Les rectes verticals tenen aquest aspecte d'aquí, x igual a un número qualsevol. D'acord? Molt bé. Quin és el pendent d'aquest tipus de rectes? Clar, la inclinació és màxima, llavors diem que el pendent és infinit, que tendeix a l'infinit. Molt bé, anem ara a determinar equacions de la recta en diferents situacions. En el primer cas seria quan ens donen dos punts. Ens donen dos punts i ens demana que trobem quina és l'equació de la nostra recta. El primer que farem serà calcular el pendent de la recta tirant de fórmula. D'acord? El pendent és la variació de y partit per la variació de x i això serà y sub 2 menys y sub 1 i x sub 2 menys x sub 1. Això d'aquí seria x sub 1 i sub 1 i això seria x sub 2 i sub 2. Per tant, ens quedaria menys 4 menys 2 i menys 5 menys 4. Aquí ho teniu. I aquí teniu el càlcul, això donaria menys 6 partit per menys 9, que simplificat dona 2 terços.
Per tant, l'equació de la recta a la forma explícita ens quedaria igual a 2/3 de x més b. D'acord? Aquí tenim l'equació inicial, el pendent val 2/3, substituïm i ens queda igual a 2x partit per 3 més b. L'objectiu ara és trobar l'ordenada a l'origen. Per trobar l'ordenada a l'origen el que farem serà substituir un dels punts a la nostra funció, perquè són punts que compleixen aquesta equació. És a dir, que quan la x val 4, la y hauria de valer 2. Doncs substituïm aquest punt, el punt 4,2 a la nostra funció, ens substituïm la y per 2 i la x per 4 i ens quedaria aquesta expressió d'aquí. Fixeu-vos que 2 per 4 donaria 8, això val 8/3, i que el 8/3 el podem passar a l'altre cantó restant. Això seria 2 menys 8/3, que ho podem expressar amb denominador comú com 6 partit per 3, o fer un mixto, 3 per 2, 6, menys 8 menys 2. Molt bé, el cas és que la b ens donaria menys 2/3. Si fem aquest càlcul, 6 menys 8 donaria menys 2/3. Quina és l'equació, per tant, de la nostra recta? Doncs igual a 2x partit per 3 menys 2/3. D'acord? Aquí ho tenim. Com que tenen el mateix denominador, podem agrupar els numeradors i ens quedaria 2x menys 2 partit per 3, que queda una miqueta més maca. Ja hem trobat l'equació de la nostra recta, que passa per aquests dos punts aquí. Què succeeix si en comptes de donar-nos dos punts, ens donen un punt i un vector director de la nostra recta? Doncs la idea és la mateixa. Amb el vector calcularem el pendent tirant de variació de la y partit per variació de la x i amb el punt calcularem l'ordenada a l'origen. Comencem per calcular-nos el pendent, tirem de fórmula variació de la y partit per variació de la x, és a dir, component y dividit entre component x. Per tant, seria 2 partit per menys 4 i el pendent valdria menys 1 mig. Apliquem o substituïm el pendent a l'equació de la recta a la forma explícita, la m hem dit que val menys 1 mig, per tant ens quedaria menys 1 mig de x, o el que és el mateix menys x partit per 2, més l'ordenada a l'origen. Per trobar l'ordenada a l'origen substituïm el punt. Quan la x val menys 2, la y ha de valer 3. Doncs aquí ho tenim. Substituïm la y per 3 i la x per menys 2 ens quedaria menys 2, és a dir, més 2. Tenim sort, 2 partit per 2 val 1, i per tant aquest 1 el podem passar a l'altre cantó negatiu, 3 menys 1, que donarien 2. Per tant, l'ordenada a l'origen val 2. Ara ja podem substituir a la nostra fórmula, a la nostra funció, ens quedaria igual a menys x partit per 2, en aquest cas més 2, perquè l'ordenada a l'origen val 2. Molt bé, ja hem trobat l'equació de la recta a la forma explícita si ens donen un punt i un vector. Anem ara a determinar l'equació de la recta a la forma explícita si ens donen un punt i una recta paral·lela. Diu, troba l'equació de la recta que passa pel punt A menys 5 menys 4 i és paral·lela a la recta igual a 2x menys 7 partit per 5. Molt bé. Que sigui paral·lela a la nostra recta vol dir, com havíem vist abans, que han de tenir el mateix pendent. Fixeu-vos que el pendent és el número que multiplica la x i en aquest cas el pendent d'aquesta recta seria no 2, sinó 2 cinquens, 2 partit per 5. Molt bé, ja tenim el pendent, perquè són rectes paral·leles i tenen la mateixa inclinació, el pendent és 2 cinquens, podem substituir a l'equació de la recta la forma explícita el pendent per 2 cinquens i ens quedaria 2x partit per 5 més b. Per trobar l'ordenada a l'origen, ataquem el punt, quan la x val menys 5, la y val menys 4, d'acord? Substituïm la y per menys 4 i la x per menys 5. Fem aquest càlcul, 2 per menys 5 seria menys 10 dividit entre 5 que donaria menys 2, i aquest menys 2 que està negatiu el passo a l'altre cantó positiu o sumo 2 als dos costats de la igualtat i em quedaria menys 4 més 2 que valdria menys 2. Per tant, l'ordenada a l'origen val menys 2. I l'equació de la recta a la forma explícita ens quedaria 2x partit per 5 menys 2. Molt bé, així ja la podem deixar, jo l'únic que he fet és treure denominador comú 5 perquè llavors això em quedarà menys 10 i té un aspecte una miqueta més maco, però ja dic que de la primera manera ja la podíem haver deixat. Doncs fins aquí l'equació de la recta a la forma explícita, al proper punt parlarem sobre interseccions de les rectes.